Hola, bon dia, bon dia. Totalment diferent, atípic. Ah, avui és llàstima. Com estàs? Bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Molt, el que més al món. El rècord de fortalesa mundial el tinc jo. Nosaltres, sí, conscients de que ens voldran tornar a tancar, conscients de que tot és molt difícil, conscients de que malgrat que sigui difícil ens en sortirem, conscients de que haurem de batallar molt, tot alhora, tot alhora. Ara, fins ara, fins ara. Bon dia, nois, bon dia. Bon dia. Bon dia. Un plaer. Com estàs? Molt bé, molt bé. Vosaltres? Molt bé. Molt bé, molt bé. M'alegro molt de poder-te veure i que siguis on has de ser. Sí, home, sí, i tant, i tant, i tant. Des que ens voldran tornar a tancar de seguida, però aprofitant tant com podem per arribar a tot arreu, sí, sí. Uns ànims i força, eh? Sí. Vosaltres forts i valents? Sí, sí, sí. Va, va. Sí, sí, no, no, no falliu pas, eh? Més faltaria. Ni vosaltres ni ningú. Sí. Si nosaltres aguantem, vosaltres més. Molt bé, molt bé. Molt bé, igualment, igualment, molts ànims. Home, sempre. Va, vinga, ànims. Gràcies, records. Jo li feia la memòria del bosc, que l'última vegada que vam fer campanya i vam tenir pluja, i vam anar a la Mercè, vam guanyar. Va, doncs... Doncs va, va, repetir. No perdeu els costums. Una mica de tradició va bé.